president de l'Associació de Veïns de la Playa de Almardà, Corinto i Malvarrosa. Esta associació se va fundar en l'any 1986. La cadena humana que anem a fer este diumenge a les 12 del matí és per reivindicar que volem una playa sense pedres, que no n'hi hagi erosió de la plataforma marina, l'escaló que tenim que no podem accedir a la playa, per poder eixir la gent major se ve impossibilitat. Entonces lo que procurem és que tota la gent que nos està mirant i que venen així a prendre el sol i la playa vinguen així el diumenge a unir-se en la cadena humana per reivindicar que se solucione, que Coste li done solució. Resulta de que així nosaltres s'han manejat sobretot perquè la playa de l'Almenara i de la Llosa volen fer 8 espigons. Entonces resulta de que nosotros se han dado cuenta en el informe de impacto medioambiental de que así resulta de que no van a hacer res. ¿Cómo es posible que en una playa que es la mateixa llaguna, entonces así no vayan a hacer res com saben de fronteres, la mar com sabe de fronteres, que és província de Castelló i província de València, i els problemes tenim els mateixos problemes, la província de Castelló que la de Sagunto, la de València. Entonces, ¿per què no li donen solució conjuntament als dos puestos? Nosaltres no estem en contra de que se faça el que volen fer en Almenara, que se faça, que li donen solució, però al mateix temps que li donen solució al problema que tenim així en esta zona. Estem en la playa de Corinto. Esta playa, vosaltres veureu que està tota plena de pedra, així ja no cap més pedra. El dia menys pensat aplegarà ja a minxar-se les dunes, perquè ja està a 4 metres de les dunes que se les minxarà. Esta playa fa anys, no molts anys, que esta playa era tota d'arena i ara, com vosaltres podeu veure, tota és pedra. A banda de la pedra que se veu estan els escalons famosos que per poder eixir de la mar ahí necessites un que t'ajude, si no, no pots eixir. Bueno, així tenim la prova de que les pedres nos estan invadint. Això era una pista de voleibol que així venien a jugar, que n'hi havia arena. Ara, com vostès van a veure, tot és pedra. Així no se pot jugar a voleibol ni a res. Entonces, nosotros lo que convoquem a tot el públic en general, els usuaris i els que viuen així, a tots, que vinguen el diumenge a les 12 a la playa, tant de la Malvarrosa com la de Corinto com la d'Almardà, que n'hi ha 4 quilòmetres, 400 metres, a que vinguen així a unir-se a la cadena humana per reivindicar que nos donen una solució. Vindrà així, l'Ajuntament portarà una batucada que se passejarà per tota la costa per animar a que la gent vinga i se unisca.